l'Associació de la Vila Olímpica havia reclamat des de fa molts anys un casal de barri, perquè el nostre barri és un barri jove, dinàmic, pràcticament nascut a les Olimpiades, però hi mancava de lo que és un puesto de trobada amb tot el veïnat. Tenim activitats de cuina, reposteria i pinxos, tenim de moviment, un pilates, un tai chi, una dansa al ventre, tenim d'informàtica, que van des dels inicials fins a la creació de pàgines web. En tenim un sector més variat, com pot ser un taller de memòria, un taller de risoteràpia, que és un dels més concursos d'aquest trimestre, pintura, una mica variats en funció del que el barri vol i es pot proposar.